Soc Alexia Manzano Muñoz, soc la fallera major infantil de Torrent de 2018, soc de la falla segon tramavinguda del País Valencià, Caixa Estades i Voltants, i soc fallera des que vaig néixer. Per a mi és un orgull ser la fallera major infantil de Torrent perquè soc la primera fallera major que va tindre la meva comissió. Em considero una persona graciosa, alegre, sociable i amable. Per a mi ser la fallera major infantil significa un somni que hi ha molta gent que no ho ha pogut complir. El procés de canvi d'un somni ha sigut molt divertit amb el jurat, que era molt amable, i m'ho he passat molt bé amb les meves amigues, o hem passat molt bé el dia de la convivència a València, que era molt interessant el Museu de la Seda. Com te vas sentir quan Jesús va nombrar-te? Molt alegre, emocionada, però també triste. Per què? Perquè les demás companyes meues també podien ser falleres majors i per sort o per desgràcia me varen elegir a mi. Quan va dir el meu nom, tan sols me'n vaig tapar la cara i vaig pensar que òbviament era un orgull i que sobretot esperava estar a l'altura del nostre càrrec. I tu, quan vas saludar, què pensaves? En els teus pares, en qui? En els meus amics, en la meva falla, en la meva família, els meus pares, els meus germans. Soc María Jesús Rincón Prieto, soc la fallera major de Torrent de l'any 2018, soc de la falla Saragossa Parc Central i soc fallera des que tinc 5 anys. Soc una persona molt divertida, que m'agrada molt estar en els meus amics i transmetre aquesta diversió als que me rodeen. Representar a Torrent és tot un orgull i un privilegi que no tota la gent pot gaudir, i per a mi és un orgull per partida doble perquè soc la primera representant de la meva comissió i espero fer-lo de la millor manera possible. Espero que siga un any inolvidable, sobretot per veure-lo des d'una perspectiva diferent, ja que estem acostumbrats normalment a veure el treball que fem des de la nostra pròpia comissió, i pertenèixer a Junta Local Fallera significa estar en totes les comissions de Torrent i sobretot disfrutar-lo amb les meves companyes de la cort. El procés de canvi d'un somni ha sigut molt divertit i ens ha portat moltes experiències personals. S'han ficat un poquet al límit, fent-nos parlar, caminar i molts de nervis, però sempre entre nosaltres intentant tranquil·litzar-nos i sobretot gaudir, perquè és una experiència que sols passar una volta. De la meva cort d'honor destacar sobretot la unió, perquè durant el nostre regnat de l'any 2017 hem passat un any meravellós. Alexia és molt divertida, les proves ja ho va demostrar i estic segura que va ser una representant molt bona i que de segur anem a passar ratos molt divertits. Els meus actes favorits, la presentació, perquè pense que és un moment únic en el qual tu eres la principal protagonista i sense dubte la crida. És un acte molt emocionant en el qual a més aquest any vas a viure des de primera persona i dirigir-te a Torrent té que ser tot una meravella. En quant al tema cultural, crec que Torrent és molt ric, ja que tenim molts actes en el qual destaquem la nostra tradició i la nostra cultura valenciana, com són el teatre, la declamació a la Verge, els jocs florals, el llibret, el cant de l'estoreta. De la meva comissió només tinc paraules d'agraïment, perquè tant quan va ser fallera major de la meva comissió com aquest any estic segura que van estar ahí des del primer moment apoyant-me. A nivell personal espero aportar a les falles de Torrent diversió, cercania i sobretot interactuar en la resta de comissions. Tindre l'honor de cremar la falla del Burning Man el 9 d'octubre als peus de la torre pense que és un privilegi, ja que ninguna volta a Torrent havia tingut un acte paregut
i sobretot promocionar la cultura i demostrar per què les falles han sigut declarades Patrimoni Cultural i Immaterial de la Humanitat. Les falles, per a mantenir el títol que ens ha atorgat la UNESCO, el que tenim que fer és continuar gaudint, disfrutant i sobretot lluitant i demostrant la nostra cultura, la nostra tradició, la nostra indumentària, continuar participant en els actes culturals, promocionar-lo i sobretot no deixar de lluitar, ja que ja ens han atorgat el reconeixement, però això no vol dir que no tenim que fer res, sinó que tenim que continuar lluitant i demostrant perquè les falles són la millor festa. En quant a les últimes notícies i esdeveniments que hi ha hagut en Torrent en quant al tema de la indumentària, pense que cada fallera i cada faller té que lluir la indumentària de la manera que millor considere i que millor li agrade, sempre i quan es corresponda en els seus ideals i en la seva manera de ser. A tots els fallers i fallers de Torrent els diria que continuen lluitant per la nostra festa, per la nostra tradició, per la nostra cultura i sobretot les convide a fer unió, ja que la germanor entre totes les falles és el punt més important, ja que sense tots no serien falles.